L'art arriba a la meva vida des de ben petita, perquè la meva mare és professora de dansa i començo dintre de la dansa i les arts visuals, escèniques, vull dir, des de ben petitona. Això em porta a tindre un caràcter bastant creatiu. Em començo a desenvolupar amb l'escultura després de l'educació primària i després de l'escultura començo a conèixer el món de la maquinària escènica. Em formo a l'Institut del Teatre de Terrassa com a maquinista i d'allà ja començo a treballar i començo a desenvolupar les diferents feines que aniré fent dintre de les arts escèniques, que és maquinària, cap de maquinària, regidora i cap tècnica de companyies. En aquest cas també ara docent a l'Institut del Teatre. La pandèmia arriba, suposo que com tothom, per sorpresa, realment molt de cop. Van ser només 2 dies previs de previ avís que ningú ens ho acabàvem de creure. Nosaltres en aquell moment estava exercint com a regidora a la Sala Gran del Teatre Lliure, on treballo, amb un espectacle que es diu El Quadern Daurat. 9 actors, infraestructura gran, que havíem fet uns assajos d'un espectacle de 3 hores, bastanta feina, i realment portàvem una setmana i pocs dies de funció. Llavors va ser com aquest previ avís de ui, un dia i senyors, ho sentim molt, la gran clausura aquesta, no? Que arriba per sorpresa a tothom. A partir d'aquí el gran canvi va ser que, evidentment, l'espectacle i el públic se suspenen, els actors cap a casa, els tècnics del teatre encara vam estar uns dies treballant en manteniment i diferents feines que hi ha dintre d'un teatre que no són purament de l'espectacle en directe, però al cap de 3 dies ja hi ha el decret aquest d'estat d'alarma, etc., on fins i tot els tècnics del teatre ens n'hem d'anar cap a casa. En aquest moment, aquesta feina queda completament suspesa fins a nou avís, on vam poder tornar més tard els tècnics al teatre, però havent passat aquest temps. I durant aquest temps de confinament total, jo puc continuar els meus estudis de Belles Arts a la UOC, perquè és online, això sí que ho puc continuar fent, amb unes limitacions de compra de material, exàmens presencials, tot això es va tindre que reubicar, però relativament va ser bastant fàcil. La part docent va quedar suspesa completament. En aquell moment tampoc no estava fent classes, o sigui que no em va afectar directament. I el que era la companyia de la Roser López, companyia de dansa, doncs vam aprofitar per fer treballs de producció, de plantejament d'escenografies i de treballs previs a petits canvis que hi havien d'haver, però tots els bolos i funcions quedaven suspesos. Penso que sóc una de les excepcions perquè aquell moment de... Mira que el Teatre Lliure estava fent espectacles en streaming, estava fent en streaming no, però estava fent espectacles online, es va obrir tota aquesta banda online de teatre. No vaig arribar a entrar, però no entrava ni a mirar sèries. Jo era la típica de gimnasio, no sé què, comprar, rentar tota la compra, estudiar, el gos, però vaig consumir música, evidentment, molta, en algun moment donat sí cinema, però no excessivament, no jo, tot i que penso que era la salvació una mica per mi i per tothom, en segons quin moment. Els tècnics del teatre vam tornar als mitjans de juny, juliol.
Va ser una mica estrany. Nosaltres havíem fet una feina prèvia de totes les feines possibles sense públic, totes les feines que hauríem de fer de manteniment, de catàlegs, etcètera, etcètera, molt llarg. Llavors, tot aquest llistat que havíem anat fent durant aquest confinament a les cases, que nosaltres anàvem fent reunions periòdiques i fins i tot vam fer algun curs de formació de primers auxilis, de teatre, argot teatral en anglès, vam fer algunes coses online. Doncs quan vam arribar al teatre a mitjans de juny vam portar a terme totes aquestes feines pendents. Sí que al principi era una mica estrany perquè era el primer xoc amb aquesta nova realitat de mascaretes, gels, neteja, etc. Però penso que en un parell de setmanes ens vam acostumar tots molt i ho vam integrar bé. Això ens va portar a que al juliol, quan va vindre el grec, teníem no la mateixa afluència d'espectacles, però sí alguna part de dos, tres espectacles van portar-se a terme, a començar a interactuar amb tota aquesta normativa, amb companyies, etc. Llavors, aquí va ser una primera adaptació que al principi també semblava estrany, però al setembre, quan vam reemprendre, doncs tot això ja es normalitzava més i mica en mica, dintre d'aquests teatres, suposo que a tothom hi ha passat, clar, et trobes amb coses noves cada vegada, no? De casos diferents. Contacto directo. Ostres, doncs ara què fem? I tots aquests protocols que per escrit són una cosa, en el moment que t'hi trobes, la reacció a l'inici no era tan ràpida, però es va adaptar molt bé i suposo que era una sensació i una organització en general de tothom, no? D'aprenentatge. Realment, per una banda, el teatre i tots els protocols del teatre han sigut superestrictes i crec que ho han fet molt bé, tant el Teatre Lliure, en aquest cas, el Festival Grec i altres. Realment les mesures han sigut impecables i suposo que això, per una banda, li donava una seguretat al públic i, per altra banda, el públic estava amb moltes ganes d'anar al teatre, amb moltes ganes de cultura, amb moltes ganes de normalitat, amb moltes ganes d'adaptar-se a tota aquesta nova situació. Llavors, les sales es venien les entrades, la gent venia, jo no vaig notar por, al contrari, tots molt tranquils, disfrutant-ho i molt agraïts. A nivell de teatres s'estan adaptant amb aquest interpàs. En el cas de confinament, totes aquestes plataformes online, totes aquestes plataformes de streaming, tots els espectacles s'estan gravant, no amb una càmera fixa, sinó amb diferents càmeres perquè el teatre pugui arribar una mica més directe, perquè amb un pla fixe potser queda molt llunyà. I els teatres estan preparats per aquest moment de transició, de vale, podem anar al teatre, doncs totes les facilitats i tot el protocol perquè pugui ser. No hi podem anar, vale, plataformes de streaming, treballs de manteniment, etc. dintre del teatre. En aquest moment de transició, les escoles, en aquest cas de teatre també, de tècnica, també estan molt ben adaptades, tenen tot els plans B en cas de confinament, d'un alumne, d'un professor, del que sigui. També estan molt ben preparades. A nivell de les companyies privades estan una mica més vengudes, perquè en un moment d'aquesta transició és o tot o nada, o fem espectacle o no en fem. Com molt es poden fer assajos si estàs preparant un espectacle nou i pots anar treballant a banda. Però si no, és, bueno, doncs, canviant dates, reorganitzant, tota aquesta feina s'està fent per poder fer tots aquests bolos possibles més endavant. Quan acabem aquesta transició, si és que acaba aquesta transició, penso que
el teatre com a espectacle en viu i en directe, teatre, dansa, circ, etc., música, penso que no canviarà en cap sentit. Al contrari, penso que la gent té moltes ganes de poder viure en directe la cultura per una sèrie de coses com que són molt més properes, que la vivència és molt més forta, que la cohesió social és un fenomen extraordinari, però a la vegada també penso que, igual com tot això és una necessitat de públic i de professionals, s'hauran sumat totes aquestes plataformes online on tot això podrà arribar a públics que en un moment donat no puguin accedir per distància, per la circumstància que sigui. Poder accedir a tot aquest tipus de cultura amb diferents plataformes penso que és un sumar i un enriquiment, no? La meva il·lusió és que tot torni dintre la normalitat sumant-hi noves plataformes. Penso que és complementari. Penso que és completament complementari. Com et deia, la vivència en viu de totes aquestes arts escèniques, espectacle en viu, per ser més rotunds, no és substituïble. No és substituïble. Però sí que totes aquestes plataformes faciliten a diferents públics, a diferents circumstàncies, de poder fer accessible tot això a altra gent que no hi pugui accedir, no? Bueno, potser afegir que des de la part de professionals de la cultura, tant siguin docents, companyies, teatres, etc., realment hi ha molta il·lusió perquè realment creiem molt en la nostra feina, perquè realment hi ha moltes ganes de fer les coses bé des de la part professional. Des de la part professional hi ha molta bona energia, moltes bones intencions, moltes ganes, molt d'ímpetu. Suposo que també per la part més del consumidor de la cultura, que penso que totes aquestes ganes de cultura en directe o no en directe hi són igual. Vull dir que remarcar una mica les ganes que tenim tots, des de professionals fins a consumidors, de poder gaudir de la cultura, no?